Smile and Learn. Hola, amics! Ja torno a ser aquí. Ja sabem un munt d'eines, però encara en falten algunes més. Et quedes a conèixer les que falten? Cinta mètrica. La cinta mètrica mesura la canonada. Cinta mètrica. Repeteix amb mi. Cinta mètrica. Cinta mètrica. Paleta. La paleta estén al ciment. Paleta. Repeteix amb mi. Paleta. Paleta. Bufador. El bufador escalfa l'acer. Bufador. Repeteix amb mi. Bufador. Bufador. Tornavís. El tornavís colla el cargol. Tornavís. Repeteix amb mi. Tornavís. Tornavís. Clau anglesa. La clau anglesa afluixa la rosca. Clau anglesa. Repeteix amb mi. Clau anglesa. Clau anglesa. Cinta aïllant. La cinta aïllant embolica el cable. Cinta aïllant. Repeteix amb mi. Cinta aïllant. Cinta aïllant. Allargador. L'allargador connecta el trepant amb aquest endoll que està tan lluny. Allargador. Repeteix amb mi. Allargador. Allargador. Carretó. El carretó transporta sorra. Carretó. Repeteix amb mi. Carretó. Carretó. Corró. El corró pinta la paret de color blanc. Corró. Repeteix amb mi. Corró. Corró. Paper de vidre. El paper de vidre allisa la fusta i la deixa molt suau. Paper de vidre. Repeteix amb mi. Paper de vidre. Paper de vidre. Ben fet! Crec que ja tenim totes les eines. Les repassem? Cinta mètrica. Paleta.
bufador, tornavís, clau anglesa, cinta aïllant, allargador, carretó, corró, paper de vidre, Això és tot, amics! Ja esteu llestos per convertir-vos en uns manetes. Fins ara! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.